Moltes gràcies, senyor alcalde. A Vila-real tenim un total de 6 barrancs, Barrancenc, Barrancs Ràtils, Avellana, Pitoto, Roig i Esparcers. 2 rius, el riu Millars i el riu Sec, que necessiten de neteges constant per evitar riuades en èpoques pluvials. La neteja dels barrancs és competència exclusiva de les confederacions hidrogràfiques depenent del govern central. Per a que un municipi com Vila-real pugui netejar alguns barrancs o alguna conca que ha de demanar permís a les confederacions, que no sempre es donen, sinó que si no ho netegem sempre en aquest permís, vol dir que si no tenim aquest permís, tenint-lo a vegades encara ens multen. Les canyes i altres residus agrícoles s'ha de netejar per evitar que en èpoques de pluges els barrancs es col·lapsen i inunden els voltants. Si bé és cert que els permisos per a netejar els barrancs al seu pas per la vila sempre són concedits, els permisos per a netejar barrancs i conques pel seu pas per la zona agrícola del nostre poble moltes vegades denegats. I ull si t'atrevisses a tocar alguna cosa perquè es multen a la mínima. Això és com diuen els castellans, ni contigo ni sin ti. Ells no fan res, a nosaltres no ens deixen fer res i si ho fem es multen. I qui ho paga? Ponses de sempre. Llauradors i llauradores que sofreixen greus pèrdues en els seus cultius en èpoques de pluges sense que l'administració pública faci res al respecte d'estos barrancs. Per desgràcia, la competència en aquesta neteja no recau amb nosaltres. Això sí, les despeses les paguen els vilarrencs i vilarrenques. Prou injust, no creieu? Si la Conferència Hidrogràfica del Xúquer decidís, per què no paga també? Seria la lògica i normal, però clar, el govern central és així. És més, quan es va fer el consorci del Millars, vam sol·licitar a la Confederació Hidrogràfica del Xúquer tinguera també presentació en un consistori que afecta a part del mapa hidrogràfic que ells tenen com a objectiu cuidar. Deduïssin la resposta, veritat? En efecte, es van negar a formar part del consorci del riu Millars. És més, el senador de Compromís, Carles Mulet, ha fet una bateria de preguntes per a sol·licitar quines accions pensa fer el govern central i, en conseqüència, la Confederació Hidrogràfica del Xúquer per a netejar els 5 barrancs i 2 rius dels quals costa aquesta ciutat. Fins a la data no hem tingut resposta, però ja la diem nosaltres. Cap ni una. Molt trist. Així estan les preguntes que ha fet el nostre senador i així estan les multes que ens han fet quan han fet alguna neteja als barrancs. Per tot això, el grup municipal de Compromís, per tot això, el ple de l'Ajuntament de Vila-real acorda a l'Ajuntament de Vila-real sol·licitar a la Confederació Hidrogràfica del Xúquer que prenga totes les mesures oportunes per actuar en tot el mapa hidrogràfic de Vila-real abans esmentat. Que siga el propi ens el que es faci càrrec de les despeses econòmiques que generaria. Que el Ministeri d'Agricultura i Pesca, Alimentació i Medi Ambient abastisca dels recursos necessaris a la Confederació Hidrogràfica del Xúquer per a poder dur a terme totes les accions necessàries per adequar el mapa hidrogràfic de Vila-real. Moltes gràcies.